Gran jornada castellera durant la celebració de la Fira de l'Ascensió i l'Expo Bages a la plaça Cristo-Rei de Manresa, que va ser escenari d'una jornada protagonitzada per Tirallongues, que actuava com a colla local acompanyada pels castellers de Berga, els de Santpedor i els de la Sagrada Família. L'actuació la van obrir els Tirallongues de Manresa, que van tornar a repetir els bons castells amb què han arrencat aquesta temporada, el 4 i el 3 de 7 amb el Pilar, al mig, i un 5 de 7 que van plantar amb una seguretat extraordinària. Uns castells que durant moltes temporades han estat al límit de la colla i que ara tenen dominats. La cap de colla reconeixia que l'actuació a Manresa fins i tot tenia més pretensions, però la falta d'alguns dels membres titulars del tronc va fer que els manresans no arrisquessin més del compte. Perquè volíem millorar una miqueta més, però bueno, ens ha faltat gent i la filosofia nostra és que si no tens totes les mans a baix, no anem a tirar res. Amb això, els manresans demostren que estan en un bon moment de forma abans de la seva actuació a Mallorca el proper cap de setmana. Per la seva banda, els castellers de Santpedor van tornar a demostrar que estan fent un molt bon treball. El 4 de 6 i el 3 de 6 amb l'agulla són dos castells que ja dominen a la perfecció. Menció especial mereix el 3 de 6, aixecat per sota. En l'última aixecada del castell va patir una descoordinació que els santpedorencs van superar amb força i geni, demostrant el caràcter que el cap de colla Jordi Prat ha transmès al grup. No van anar tan bé les coses per als castellers de Berga. Es van presentar a Manresa amb efectius justos i el 5 de 6 de sortida servia per provar nous castellers al tronc. En segona ronda, els de la camisa blava van carregar un 3 de 7 que no presentava cap problema estructural, però a la sortida es va despenjar el pom de dalt, la caiguda més temuda per les colles. La caiguda va suposar un cop moral per als castellers de Berga, que han de refer-se i demostrar la seva força tot preparant la gran diada berguedana dels quatre fuets. És una llàstima i bueno, seguir endavant i intentar millorar-ho i mirar endavant. Els castellers de la Sagrada Família, per la seva banda, van demostrar el seu bon moment completant amb autoritat un 4 de 7, el 4 de 7 amb el Pilar i un 3 de 7 aixecat per sota, d'execució extraordinària, precisament un dels propers objectius dels Tirallongues de Manresa.